cadascú pot escollir lliurement el que vulgui estudiar, només faltaria, però sí que el que no podem fer és ocultar, amagar quines són les demandes professionals que existiran i quines especialitats seran les més demanades. L'empresa també ha de saber definir, ens ajuda que defineixi quines són aquestes competències que necessiten per tirar endavant els nous projectes industrials i productius, i també des del sistema de formació, que ha d'incorporar aquestes noves formacions al sistema d'una manera ràpida.